Aquesta setmana farà una mica de mal temps, fins el dissabte, que potser farà més bo. Avui, dilluns, plou igual que dimarts, dimecres, dijous i divendres. El cap de setmana farà sol i núvol. La temperatura més alta la tindrem el dissabte i el diumenge, amb 20 graus. La més baixa serà divendres i dissabte, amb 12 graus. Comença el maig i cada dia un raig. El proper dissabte 7 de maig tenim una cita molt especial amb la nostra escola, ja que se celebra la nostra estimada Festa Sil. Aquesta festa ja s'ha convertit en una tradició del nostre col·legi i és un matí en què estudiants, profes, col·laboradors i famílies venen a gaudir de l'escola en un entorn d'entreteniment, tallers, esport i molta il·lusió. A 9:45 s'obrirà la celebració amb la tradicional cursa Sil, que ja farà 4 anys que es corre. A més, al pati hi haurà tot tipus de sorpreses per a tothom, grans i petits. No us la podeu perdre i us hi esperem. Heu vist que bonica és la bandera d'Albània? Doncs té una explicació. Al segle XV, Skanderberg va ser un heroi que va aconseguir la independència d'Albània de l'imperi turc. Va tornar al castell del seu pare i va col·locar bandera amb l'àguila dels 2 caps dient: "Jo no he portat la llibertat, l'he torbada aquí", i va usar el símbol de l'àguila com havien fet Viena, Rússia i l'Imperi Romà. El vermell significa coratge, valor i valentia. El passat divendres 22 d'abril vam celebrar la festa més estimada de Catalunya, Sant Jordi. Tota l'escola es va engalar per rebre Sant Jordi el drac. A més, van tenir el lloc en els Jocs Florals i els nouvinguts i nouvingudes van participar amb molta il·lusió, demostrant que l'escriptura ens surt directament del cor. Tot seguint, els guanyadors d'aquest any ens faran un tastet de les seves obres. La meva poesia es diu "Aquest pollastre és un desastre" i per començar diu: "Aquest pollastre és un desastre. Prova a volar i una pota es va tancar. Aquest pollastre és un desastre. Distret es posa a volar i..." La meva redacció es diu Aigua i les primeres frases són: fa 2000 anys, a la República Escolana, hi havia una escola que es deia Escolinus. Allà uns nens van fer una cosa que no deurien haver fet. Un dia que feia molta calor, més de 80 graus, els nens van decidir fer una guerra d'aigua i... El meu text es diu La gossa valenta i comença d'aquesta manera. Hi havia una vegada una gossa que es deia Coratge i que servia a la policia. Ella va resoldre molts casos. Va ser recompensada amb molts premis per les coses que va fer. Era molt ràpida i la gossa més intel·ligent del cos. Però un dia... La meva poesia porta per títol No és suficient. Els primers versos són els següents. Volia amagrar-se de l'enemic i el cor es va tornar arrítmic.
On és la sortida algú em pot dir, o la desesperació em pot arribar a consumir. Un raig de sol em va tocar sement la mà, però la llum no pot viure on només hi ha desgràcia, on regnen l'aversió, la por i la violència. Però ara vull tornar enrere per explicar el porquè d'aquest poema. Segur que us heu quedat amb les ganes de saber com acabem les obres, oi? Doncs les podeu llegir a la revista de Sant Jordi que trobareu al web de l'escola.